Jo trenco el Trenquem el silenci. silenci. Nosaltres trenquem el silenci. Nos trencam M'agrada el trencar el silenci. silenci. Trenqueu el silenci. Trenquem el silenci. Trenquem el silenci. Vosaltres trenqueu el silenci. Trenquem el silenci. Avui m'agradaria parlar-vos d'un tema important, la soledat. Sé que molts de nosaltres hem passat temps sols o ens hem sentit sols en algun moment de les nostres vides. És un sentiment que pot ser difícil de tractar, però també sé que compartir les nostres experiències i sentiments pot ser reconfortant. Així que avui us convido a parlar obertament sobre com ens sentim respecte a la soledat, si l'hem experimentat o si coneixem algú que ho hagi fet. Podem oferir recolzament mutu i buscar maneres de trencar la soledat i estar els uns pels altres amb empatia. Hem de trencar el silenci i parlar de les malalties mentals i la manca d'ajudes socials per els que les pateixen, però sobretot per l'estigma social. Vull trencar el silenci per la gana, la pobresa al món i la desigualtat social. Per als orfenats de tot el món, per facilitar la trobada d'una altra família. Jo proposo trencar el silenci perquè el nen ja ha despertat. Us parece bé? Desitjo trencar el silenci per tots els nens que han estat abusats sexualment pel sacerdot de l'Església Catòlica i per com aquest sacerdot s'enriqueixen amb almoina que dia a dia agafen de tots els qui som creients. Trenco el silenci per la igualtat de salaris entre dones i homes. Jo crec que hem de trencar el silenci en la delinqüència al meu país. Crec que hem de tenir més seguretat prenent l'exemple del nostre país vell, El Salvador. Bona tarda. A mi m'agradaria trencar el silenci sobre el maltractament infantil perquè de vegades ens centrem més en la violència de gènere, tant de la dona com del home, però no ens hem d'oblidar dels nens, ja que molts pateixen de maltractament dins de les seves pròpies llars. Avui trenco el silenci per la corrupció que està vivint el meu país i totes les mortes que se viven. Per a què trencar el silencio? Bueno, trencar el silencio en mi barri, donde vivía, en Perú. Molt alboroto, bulla, música a todo volumen dels veïns en treballar en arribar a casa. Siempre esto ocurre en la sociedad actual, en todos los barrios, en todas las ciudades y pues diría que hay que tener un poco de concientizar a la gente, pues con los demás, con la ciudadanía y que tengan un poco más de consideración, ¿no? Y de esa manera pues ayudaríamos a, ¿cómo se dice? A los ruidos, ¿no? Avui trenco el silenci per tots els productors de cafè del meu país perquè són els que més treballen i els que més ganen. Trencar el silenci. Jo voldria posar veu a totes i cadascuna de les dones que vulgui sentir-se escoltades sense ser jutjades. Posar veu a les dones que volen trencar el silenci, però sigui la raó que sigui no poden. Posar les paraules d'aquestes dones que pateixen i no tenen amb qui parlar. Posar paraules al dolor, al sofriment que han format part de la vida. Això no és fàcil. Per això m'agradaria posar veu a les dones que no poden trencar el silenci. El silenci? He trencat el silenci.